Hola, bon dia, benvingudes i benvinguts a la píndola número 20, que és la píndola sobre la composició lèxica. Així vos deixo, perquè aquesta és la primera píndola d'una col·lecció que són les píndoles 20, 21, 22 i 23 sobre creació lèxica, creació de paraules. Així vos deixo, al principi de tot, un quadre que és extret d'uns materials didàctics de Joan Peraire i Enric Portalés de la Universitat Jaume I i és un resum dels tipus de creació lèxica que existeixen en la majoria de llengües, entre elles el català, el valencià, que és la llengua que nosaltres estem així ensenyant i aprenent. Aleshores, entre totes aquestes possibilitats de creació lèxica, començarem en la píndola, aquesta píndola que estem ara, que és la píndola 20, parlant sobre la composició. La derivació no la tractarem així, però ja la tractarem en un altre moment, però és una mena de composició en la qual els dos elements de creació lèxica no tenen el mateix pes, sinó que un dels dos és el principal i després hi ha prefixos, sufixos i infixos, però això no ho tractarem ara, ara tractarem la composició. En la píndola 21 tractarem una altra qüestió relacionada amb la composició, que és l'ús del guionet i la composició per reduplicació. Després, en la píndola 22, tractarem les abreviatures i les sigles amb observacions sobre com s'han d'escriure, ortografia, etc. I finalment, en la píndola 23, que serà la darrera píndola d'aquesta col·lecció, parlarem sobre neologismes i manlleus, perquè una altra manera, com heu vist al quadre, una altra manera de crear paraules és agafar-les d'altres llengües. I les podem agafar tal com raja o podem adaptar-les, i això serien els neologismes. O rebutjar-les, que això vol dir els estrangerismes. Comencem amb la composició, que és el tema que ens ocupa. La composició és un mecanisme de formació del lèxic que consisteix a unir dos lexemes o més per a crear una paraula, com ara un esclata-sang, que és un tipus de bolet, un rentaplats o un cafè-concert. Esclata-sang seria una composició amb guionet, que és un tipus de composició minoritària en català, en valencià, però que veurem en la següent píndola, en la píndola 21, i ara veurem el tipus de composició pròpia i el tipus de composició culta, i després veurem la composició sintagmàtica, que seria pareguda a les col·locacions en fraseologia. Som-hi, anem per feina. Comencem. La composició es divideix entre composició pròpiament dita i compostos sintagmàtics. La pròpiament dita és quan s'ajunten, es fusionen dos elements en una sola paraula. En canvi, la composició sintagmàtica són combinacions de dues paraules que funcionen com a una unitat de significat, però que realment encara no han arribat a col·lisionar, a unir-se gravitatòriament, sinó que encara són paraules diferents, però segurament si continuen tenint èxit en l'ús de la llengua, acabaran fusionant-se i convertint-se en una sola paraula. Aleshores, en este cas, de composició pròpia, de les paraules que són només una paraula, siga amb guionet o sense guionet, parlarem ara. Aleshores, dins de la composició pròpia podem distingir entre la composició patrimonial i la composició culta. La composició patrimonial la tenim quan els dos elements que s'ajunten, són de la llengua comuna. En canvi, la composició culta és quan combinem elements que són elements lèxics del grec o del llatí, i sol tindre més presència en els camps d'especialitat, en els camps científics, tècnics, etc. Aleshores, així vos deixo aquest quadre amb tipus de compostos propis, és a dir, compostos de composició pròpia, no culta. I tenim tipus de compostos nominals, adjectivals i verbals, segons quin siga l'element central de la paraula creada. Aleshores, en el cas de la composició pròpia, patrimonial, tindríem parallamps, aiguaneu. En canvi, cultes serien filologia, trigèmins. Hem vist el quadre de tipus de compostos propis i ara veiem el quadre de la composició culta, amb elements cultes. Per exemple, si ho tenim, no? Pot ser combinació de dos elements provenents del llatí, provenents del grec, un grec i un llatí i un grec. Filantrop, no diem filàntrop, diem filantrop. Atmosfera, hidrofòbia. Alerta amb aquest tipus de paraules compostes cultes, perquè l'accentuació no sempre coincideix amb el castellà. Això una. I l'altra, perquè moltes vegades són esdrúixoles amb una E o amb una O en la síl·laba tònica,
que s'ha de fer oberta, com hidrofòbia, automòbil. Aneu en compte amb filantrop i atmosfera, que són paraules amb una accentuació peculiar en la diferència del castellà. Continuem. En general, els constituents dels compostos cultes no funcionen com a paraules independents per la seva procedència i per aquesta raó apareixen més prefixos o sufixos i s'assemblarien més a la derivació que no a la composició. Estan com en el llindar entre el que es considera composició lèxica i derivació lèxica. Però això a vosaltres, si no sou tècnics de la llengua, vos és igual. Bé, passem ara a la composició sintagmàtica. La composició sintagmàtica està formada, és un sintagma amb diverses paraules i té una flexió de gènere o de nombre, és a dir, masculí, femení, singular, plural, que es fa habitualment sobre el primer element, però també podem trobar que es faça entre els dos elements, no? Un exemple del primer cas, el compost sintagmàtic vagó-llit. Un tiquet de tren en un vagó-llit, però després diríem quants vagons-llit té aquest tren? I només concordaríem en nombre el primer dels elements del compost sintagmàtic. En canvi, podem dir la guerra freda s'ha acabat, i una altra persona contestaria: bé, jo no ho tinc tan clar això, perquè realment hi ha moltes més guerres fredes del que sembla. Guerres fredes, ahí sí que fem la concordança amb els dos elements del compost sintagmàtic. Tipus de compostos sintagmàtics. Això no és perquè us ho estudieu. Este quadre que jo poso així no és perquè l'estudieu de memòria, simplement perquè vegeu l'amplitud de possibilitats que té aquest element, d'acord? Tenim compostos sintagmàtics nominals, en què l'element central és un substantiu, adjectivals, en què es combina un adjectiu amb un altre element, i verbals. En aquest cas són pareguts a les locucions verbals. Aleshores, deixar-se anar, fer caixa, fer tard, són compostos sintagmàtics verbals molt comuns i que estarien propers a les frases fetes i a les perifrasis verbals i a l'element de la col·locació, que és un element fraseològic. I fins ací el vídeo sobre la composició lèxica, que era la píndola número 20. Ens veiem en la propera píndola parlant del guionet i de la reduplicació. Salut! De mica en mica s'ompli la pica.